Hola mama, et preguntaràs què és això? És un regal d'aniversari. Aquesta cançó és molt important per mi, em recorda les tietes i vull compartir-la amb tu. Feliç aniversari. Després de trobar-nos tots junts somiant, ens vam adonar que no anàvem errats. Creuarem tempestes i onades gegants, viatjant per l'oceà. Hem de ser valents i omplir-nos el cor mirant cap al futur que aviat trobarem. Però si no volguessis continuar dins d'aquest vaixell i marxessis cap a un altre món més llunyà, els teus llavis